Valenciana va traure a subhasta pública la planta de Piedra Negra, un altre exemple de privatització d'un servei públic. Els últims dies, abans de la venda, membres de la Diputació i de l'Ajuntament de Xixona encara deien que no es vendria, que ho aturarien perquè seria millor que ho comprara el Consorci. No sabem si s'ho creien quan ho deien, nosaltres no. No ens ho podem creure perquè no és una excepció, és el seu modus operandi, és la manera de fer del capitalisme. En la nostra comarca, Xixona, no és l'únic poble amenaçat per la contaminació i la destrucció. Al costat tenim el poble del Campello, lluitant contra un abocador. El poble de Sant Joan, que no rendís front al crematori. O Sant Vicent, on porten anys denunciant la cimentera que hi tenen instal·lada i les incineracions que es fan allà. Per a la comarca també tenim l'exemple d'Agost, un poble que als anys 90 va lluitar contra la instal·lació d'una incineradora al seu territori. Va lluitar i va guanyar, unides, totes i tots, el poble. Rovira i Montllor. L'artista, el cantant, el pallasso, aquell que incomoda el poder establert. Una figura ignorada quan no silenciada per les institucions i elogiat per tots aquells que ens estimem la terra i la cultura. Tan important era el que transmetia l'Ovidi com des d'on ho feia. Soc el collar, cantava Montllor, i cal en català perquè al meu poble aquesta és la llengua dels obrers. Fill d'un teixidor, a qui son pare sovint deia: primer aprèn i després impora els teus drets, que ho faràs amb més força. Perquè com ell, nosaltres també som fills de família molt humil i a la mateixa humilitat volem retre homenatge a aquell que va donar a conèixer i dignificar com ningú la cultura del País Valencià per tot arreu. És l'hora d'organitzar-se, és l'hora de lluitar. Cal que recuperem la política. Cal que participem i decidim. S'ha acabat de delegar, s'ha acabat de desentendre'ns. Organitzem la ràbia, defensem l'alegria.